Arranca a Valldoreix el cicle de conferències col·loqui amb la conferència Per què hi ha tantes espècies als oceans, el paper de les darreres extincions, a càrrec del professor d'investigació del Departament de Biologia Marina de l'Institut de Ciències del Mar, Josep Maria Gili. I al meu costat tenim el regidor de Serveis Personals de Valldoreix, Josep Casadellà. Hola, bona nit. Bona nit. Molt bé, perquè ens expliqui una mica en què consisteix aquest cicle de conferències col·loqui, què ens espera en els darrers mesos a Valldoreix i quin és l'objectiu. Doncs l'objectiu és sensibilitzar els problemes socials que hi puguin haver-hi en el món mundial d'avui en dia. I concretament el de les grans extincions és un tema que preocupa perquè va lligat al canvi climàtic, però per altra banda ja en tenim moltíssims altres temes socials que poden interessar-nos, com és la problemàtica de la militarització de la societat i l'aposta per una desmilitarització. I per altra banda, doncs, la fam, els problemes associats amb la misèria al món, i per últim hi ha un dels temes que preocupen és el futur de l'energia. Realment anem evolucionant cap a un consum creixent d'energia i cap a un consum cada vegada més extens d'aquesta energia, amb la qual cosa es preveu un encariment dels productes energètics i dels combustibles i per tant convé posar-se les piles per fer un canvi de xip. Molt bé, doncs aquí el Josep ens ha fet un primer tastet del que serà el cicle de conferències col·loqui de Valldoreix. Encantat d'estar aquí, no? I el que intentaré és, em vau parlar una mica de parlar d'extincions. Jo la veritat és que tot amb extincions en parlaré, sobretot perquè és molt difícil parlar d'un tema quan no es coneix el tema molt bé sobre el qual hi ha l'extinció. Llavors m'he permès la llibertat d'una mica d'explicar-vos una visió diferent, actual, el més divertida possible de com coneixem els oceans avui en dia. Al meu costat tinc el senyor Josep Maria Gili, l'encarregat de donar el tret de sortida al cicle Conferències de Valldoreix. Hola, bona nit. Bona nit a tots. De què ens parlarà vostè avui? Bueno, us parlaré dels oceans i la vida que hi ha als oceans, no? De que surt després d'aquesta imatge de conservació que tenim avui en dia, és molt difícil poder convèncer a tothom que realment el mar convé cuidar-lo i conservar-lo si no el coneixem prou. Llavors, simplement, jo un dels missatges que vull donar avui és que el mar és molt més heterogeni del que pensem, que hi ha molta més riquesa de la que realment coneixem avui en dia i que potser un dels grans reptes de la societat amb els propers decennis és conèixer aquest món que tant desconeixem, que és els oceans, no? Avui en dia la descoberta dels oceans és tan sols comparable a la descoberta espaial. De fet, coneixem a vegades millor alguns planetes del nostre sistema solar que els propis oceans, no? Així doncs, alguns consells del que podem fer els éssers humans per l'oceà? Bueno, jo crec que primer prendre consciència de lo que estem fent. Òbviament, i pensar, ser menys egoistes i pensar que som un element més d'aquesta natura que tant desitgem i tant ens ha mantingut. De fet, l'evolució del planeta, malgrat les extincions, ha fet que l'home estigui avui en dia aquí. Llavors el que no tenim que fer és ser nosaltres els que realment ens n'anem, no? Els que, diguem-ne, voluntàriament podem programar la nostra pròpia autoextinció. Potser és això el que està passant, no? Tenim consciència de que tenim que saber aprofitar la nostra intel·ligència per conservar i per conèixer millor. Penseu que a vegades han arribat a pensar que la persona humana és tan intel·ligent que és l'única espècie en aquest moment que és capaç de programar l'autoextinció. Llavors el que tenim que fer és canviar aquesta mentalitat, pensar que el món és de tots, que som una part d'aquest planeta i intentar viure molts anys aquí.